Naturals o biogènics n'hi ha de tres tipus: físics, químics i biològics. Tenen unes característiques determinades, no vull tampoc allargar-me massa. La intensitat és variable, que en un moment determinat pot hi haver moltíssima concentració, però que són intermitents, habitualment biodegradables, biodepurables i bioneutralitzats per aquesta capacitat també innata que té la naturalesa per a poder altra vegada que totes les coses tornen al seu lloc normal i que tinguem aquests combustibles sense tipus de contaminants ni adulterats. Què passa en els artificials o antropogènics? Doncs que són persistents, ja no són intermitents com els naturals, és a dir, cada vegada van sumant-se i acumulant-se i apareguent i tal, són progressius, són difícilment biodegradables i neutralitzables i estem també exposats a múltiples exposicions. Mira, dels compostos químics que s'alliberen a l'aire i posteriorment, lògicament, entren dintre del cicle vital dels humans, n'hi ha ja més de 100.000 compostos químics diferents. Cada any van incorporant-se en raó de 3.000 a 5.000 nous compostos químics i el que és més trist de tots això, pràcticament del 94 al 95% no se té un estudi complet i exhaustiu dels efectes adversos que tenen sobre la salut humana. Tots són legals i tots estan emetent-se de forma continuada i ininterrompuda. Vaig a dir-vos ara també un poquet el que és la salut mediambiental. Mira, l'Organització Mundial de la Salut, l'any 93, un poquet fent la demanda aquesta social que es deia anteriorment, de voler saber el que era la salut i el medi ambient, o el medi ambient i la salut, la va definir com els aspectes de la salut humana, incloent-hi la qualitat de vida, determinats per la interacció dels agents mediambientals físics, químics, biològics, psíquics i socials, i també els aspectes teòrics i pràctics per avaluar, corregir, controlar i prevenir els factors mediambientals que afecten negativament la salut de les generacions presents i futures. Des de fa uns 25 o 30 anys, que és des de quan hi ha registres fiables de la incidència de càncers en la població pediàtrica, s'ha vist que cada any s'incrementa un 1%. És a dir, avui en dia se diagnostica un 30% de més xiquets en càncer i leucèmies que fa 30 anys, i un 25% més que fa 25 anys, un 20% més de fa 20 anys. Però què passa en les causes dels càncers en els xiquets i de les leucèmies en els xiquets? Quan jo es comenci, en la dècada dels 70, eren desconegudes les causes. En la dècada dels 80, desconegudes. En la dels 90, desconegudes. I en la dels 2000, desconegudes. Va tindre que ser una ONG, la Fundació Científica de l'Associació Espanyola contra el Càncer, la que se dignara a nivell estatal recolzar i financiar un projecte d'investigació que presenti, que s'anomena Medi Ambient i Càncer Pediàtric, amb el qual intentem averiguar els factors constitucionals i mediambientals que estan darrere de cada aparició d'un càncer o d'una leucèmia en un xiquet. I això per què és? Per el que els ha dit anteriorment. Si més del 99% dels recursos econòmics se dediquen a diagnosticar i a tractar les malalties i a diagnosticar i a tractar a xiquets en càncer i leucèmia, clar que sí, cada vegada se'n diagnostiquen més i se tracten millor. Però, torno a repetir, les causes per les que apareixen, res de res, una cosa completament desconeguda. Ahí tenen la prova i tal del que estic dient anteriorment, que ahí està, i això és extrapolable a qualsevol altre de les activitats i tal que succeeixen o de les patologies que apareixen sobretot de forma crònica. Quan hi ha un contaminant, el preu o el peatge que paguem en la nostra salut no és uniforme per a tota la població. En els xiquets de menys de 5 anys d'edat, que venen a representar el 7 o el 8% de tota la població, recau quasi la meitat de les malalties que són atribuïbles fonamentalment a factors mediambientals. Això és una injustícia mediambiental tremenda, tremenda, tremenda. Vaig a dir-los també quins són els motius per a que la població infantil, sobretot la menor de 5 anys d'edat, paga aquest peatge tan elevat. Mire, el que s'anomenen períodes d'exposició fetal dintre de la placenta, el que s'anomena el fetus, ahí hi ha uns períodes que en un moment determinat un determinant contaminant pot produir un efecte que pot traduir-se al cap de diverses dècades de vida. La immaduresa biològica. Mire, el ràpid creixement
de les cèl·lules, dividint-se i creixent cada una d'elles. Això fa que siguin més vulnerables a qualsevol contaminant que penetre, lògicament, en el feto via per la mare o via directa per irradiació o convenció a través de la pell i de travessar la matriu. I la fisiològica. Mire, la immaduresa dels sistemes d'immunovigilància i detoxificació. Cadascú de nosaltres tenim un sistema que en el moment que un contaminant, siga físic, químic i biològic, penetra dins de l'organisme, el detecta, acudeix allí per bloquejar-lo, per a neutralitzar-lo i per a destruir-lo i eliminar-lo. Les persones adultes els tenim molt madurs, però què passa? Els xiquets xicotets el tenen molt immadur. Són incapaços de detectar aquest contaminant, d'acudir allí, de neutralitzar-lo, de bloquejar-lo, de destruir-lo i d'eliminar-lo. Per quilo de pes, una criatura, un xiquet, respira molt més aire, ingereix molt més aliments i beu molt més líquids que per quilo de pes una persona adulta. Què passa? Que a la igual concentració d'un contaminant, aquest xiquet per quilo de pes va tindre molt més. I a més, amb l'efecte negatiu de que el seu sistema d'immunovigilància sigui incapaç de detectar-los correctament i de poder-los neutralitzar i eliminar. Tot això va explicant aquesta enorme càrrega de malalties que repercuteix majoritàriament en la població infantil. Les cèl·lules humanes són molt resistents al càncer. Tenen que passar anys i dècades perquè aparegui un càncer. Jo, per exemple, puc estar exposat a un agent cancerigen, en concret l'amiant o l'asbest, i a mi me produirà un càncer, augmentarà el perill de càncer d'ací 40 anys. Jo el més probable és que d'ací 40 anys ja no estigui així. No tindré aquest càncer, me moriré d'una altra causa i no tindré aquest càncer. Però si un xiquet de 5 o de 10 anys està exposat a l'amiant, sí que als 45 o 50 anys aquest xiquet tindrà el càncer. Això és un tema que a vegades he anat a parlar i m'ha dit, home, si això és legal, com pot ser que sigui perillós per a la salut? Si això ho ha autoritzat un ministeri, una conselleria, una regidoria o diverses conselleries, etc., doncs mire, tant de bo que fora sinònim el dir que una cosa és legal i que és saludable. El tabac. Els he comentat anteriorment que és el principal causant de malalties i de mortalitat prematura en espais tancats dels països occidentals. Què passa? Passa que els polítics obtenen beneficis, o els governs, o conforme vostès vulguin dir-los, a nivell del Ministeri d'Hisenda, majoritàriament, del d'Indústria i després del de Comerç i o Transport. És a dir, entre 2 i 3 ministeris, beneficis. Despeses, gastos, sols n'hi ha per un, per el Ministeri de Sanitat. Jo no conec cap esport que el que marque 2 o 3 gols perga davant del que marque 1. Sempre el que marca 2 o 3 gols sempre guanya. És legal. Què passa? Quan és il·legal? Quan hi ha contraband, els contrabandistes del tabac. Per què? Perquè els beneficis del Ministeri d'Hisenda, d'Indústria i de Comerç o de Transports, 0. I les despeses sí que les paguen els governs, perquè els malalts i tal sí que acudixen a fer una despesa. Ahí sí que es persegueixen i això és il·legal. Pensen que tots vostès són majorets i pensen i reflexionen per aquesta situació, ahí està i ahí la tenim. I s'accepta com una cosa normal i corrent.